Qui va ser la infermera que va salvar la vida de 2.500 nens i nenes jueus del gueto de Varsòvia? Quina és la història de la dona que va intentar investigar la patent de la xeringa d'una sola mà? La resposta a aquestes preguntes i algunes més les trobarem al llibre d'Infermeres Invisibles. Les autores són dues infermeres, Vanessa Ibáñez i Olga Navarro. Ibáñez és doctora en infermeria, especialista en salut mental i musicoteràpia, a més de docent i investigadora de la Universitat de València, mentre que Navarro és infermera experta en e-learning i aprenentatge digital. Nosaltres ho deixem aquí. A 8:45 tindrem més informació amb l'informatiu vespre, que acabin de passar un bon dia. Enfermeres Invisibles és un llibre amb 14 relats de superació i grans descobriments científics, però fets per dones en temps d'homes. Enfermeras Invisibles es un proyecto que pretende visibilizar a mujeres que son enfermeras y que a lo largo de la historia han realizado hazañas para mejorar la vida de las personas, han hecho descubrimientos, inventos muy relevantes y sin embargo no ha trascendido esa labor y no son conocidas. Y en realidad pues estas enfermeras fueron invisibles seguramente por varias razones, pero dos de ellas, las más importantes, pues son su condición de enfermeras, en épocas en las que la enfermería tenía un rol importantísimo de cuidado, pero poco valorado por la sociedad y por la ciencia, y también por el hecho de ser mujeres. Lo tuvieron mucho más difícil para conseguir patentar, registrar sus inventos i que fueran reconocidas sus hazañas. És un projecte global amb el llibre i altres iniciatives com la producció de tèxtils o papereria. Els beneficis es reinvertiran en explicar més històries a Enfermeres Invisibles 2.